Llegat. M'ha calgut Déu i ajut. Diners, diplomàcia, temps, estudi, obstinació, sang freda... Ja les tinc, però. Ja podeu admirar-les. A les parets de casa no trobareu fotos, ni quadres, ni diplomes, ni orles. Tan sols un mar de llengües humanes, dissecades. Símbols de poder, d'èxit. Òrgans que han projectat les carreres dels seus propietaris mitjançant l'adulació, l'afalagament, la llepada. Són les dels principals llepaculs de la zona. Les dels qui en vida ocupaven càrrecs estratègics. Les dels qui ja d'adolescents reien les collonades dels poderosos sense insinuar crítiques ni dubtes. Les de qui engolien la merda dels més ben situats per vomitar-la als qui tenien a sota. Mestres del somrís, de les preguntes aromàtiques, coixí dels qui aspiraven a rellevar. Ells movien els fils, ara són moguts pels seus deixebles. Xarxa grisa que contamina cada racó de l'entramat social, càncer d'irreparable metàstasi. Veniu, estudieu-les, imiteu-ne amb les vostres l'esmolada forma i progresseu cap als vostres designis. Les parets de casa, font de saviesa, proposta altruista que faig al món, aprofiteu-la, feu que l'aprofitin els vostres fills i no vingueu amb romanços. Si no sou genis, o fins i tot si teniu la grandíssima sort de ser-ho, no trobareu cap altra manera de reeixir.